Avui, Toni Montserrat, des de Luxemburg, oi? Avui sí. Avui sí, avui tornem a ser a Luxemburg. Com estàs, Toni? Doncs bé, em sap greu que la connexió a Madrid la setmana passada tingués una caiguda Sí. i no poguéssim completar-la. En fi, són coses que passen. Sí, són coses que Coses del passen. directe, no? Exactament, coses d'aquest directe a la una, que a vegades s'han de treure les castanyes del foc de la manera amb què es pugui, així que avui recuperarem els dos temes que havíem deixat la setmana passada en stand-by i en portem un altre de nou. Comencem per aquestes guerres oblidades, aquests conflictes oblidats, i començarem pel conflicte a Mali. Què està passant a Mali, Toni? Doncs sí, efectivament, com sabeu, vam decidir una mica parlar en aquest espai de context dels conflictes oblidats. Són gairebé 60 les guerres que en aquests moments estan succeint arreu del món. I d'aquestes 60 guerres, tots ho sabeu, l'atenció mediàtica està absolutament concentrada en dues, el conflicte d'Ucraïna i el conflicte de Palestina, i de les altres 58 se'n parla quan se'n parla i poquet. Sí. Des d'aquí estem intentant fer un petit esforç, almenys perquè la gent ho recordi. Hem parlat del conflicte del Sàhara, hem parlat del conflicte entre Pakistan i Afganistan, i efectivament ara parlem d'un conflicte a Àfrica bastant desconegut, però que pot tenir unes conseqüències geopolítiques molt grans, que és el conflicte a Mali, no? Com havíem començat a explicar la setmana passada, aquest conflicte s'inicia més o menys cap a l'any 2012, quan dos grups amb interessos, anem a dir-ho així, polítics diferents, per una banda els moviments d'alliberament nacional tuareg, que el que volen, en definitiva, és l'autodeterminació o la independència de les regions tuaregs a diversos països d'Àfrica, entre ells Mali, i d'altra banda, els grups jihadistes molt ben implantats en aquella zona i que inicien una ofensiva contra el govern de Mali en aquell llunyà any de 2012. En un primer moment, aquests grups independentistes tuaregs i jihadistes islàmics actuen d'una manera conjunta, però, en fi, aconsegueixen èxits significatius des del punt de vista militar, aconsegueixen prendre diverses ciutats importants, sobretot la ciutat de Tombouctou, que és una ciutat, diguem-ne, que té una gran història darrere pel que va representar en el seu moment en la formació dels imperis africans, etc. I tot això va comportar en un moment determinat que quan hi ha l'amenaça jihadista sobre la capital de Mali, Bamako, era una amenaça absoluta, va suposar l'entrada en guerra de França. França, com a antiga potència, diguem-ne, colonial del Mali, llença el que es diu l'operació Serval, desplaça milers de soldats cap a diverses bases a Mali i als països del voltant, a Níger, sobretot, i, d'una manera o d'una altra, són els que aconsegueixen contenir l'ofensiva jihadista i aconsegueixen, en una certa manera, estabilitzar el front. A tot això s'hi afegeix que, inevitablement, els independentistes tuaregs i els jihadistes islàmics no tenen els mateixos interessos. Això és evident. I si bé en un moment determinat, per raons purament tàctiques, anem a dir-ho així, havien lluitat junts, és evident que en un moment determinat no només se separen, sinó que en certs moments entren en guerra els uns contra els altres, no? Tot això comporta que a Mali assistim a 4 o 5 conflictes gairebé simultanis i que, a més, s'han anat prolongant amb el temps. El govern malià, a més, en un moment determinat, considera que la presència francesa és una presència colonial, que és una presència que no està justificada, es produeix un cop d'estat i, com a resultat d'aquest cop d'estat, s'instaura una junta militar a Mali que decideix l'expulsió de les tropes franceses i decideixen substituir-les per tropes russes. Tropes russes que en un primer moment actuen són tropes de Wagner, és a dir, tropes mercenàries, i que en un moment determinat canvien el seu nom. Ara es diuen Afrika Korps,
ja em diràs tu, perquè això és un nom molt antic que havien utilitzat els nazis per les seves tropes durant la Segona Guerra Mundial, i la junta militar maliana, juntament amb les tropes russes de l'Africa Corps, intenten resistir l'ofensiva jihadista, que en aquests moments és una ofensiva molt potent. I és tan potent que realment en aquests moments la capital Bamako torna a estar absolutament amenaçada. I el que passa és que els jihadistes han après alguna cosa de l'experiència de tots aquests anys de guerra, i el que no estan intentant fer és prendre la capital amb una entrada de tropes, la clàssica ocupació, sinó que el que estan fent és simplement asfixiar completament la capital, li estan impedint rebre subministraments simplement de menjar que han de venir des de Senegal i des d'altres llocs, de forma i manera que puguin provocar el col·lapse de la junta militar i que, d'una manera o d'una altra, puguin ocupar la capital Bamako d'una manera absolutament pacífica, entre cometes. Sí, Què suposarà això des d'un punt de vista geopolític? Home, evidentment és una mica una reproducció del que va ser l'estat islàmic a Iraq i a Síria durant aquells anys. I sembla que és que realment, des d'un cert punt de vista, ni la Unió Europea, ni els Estats Units, ni moltes potències se n'adonen de que realment en aquests moments la instal·lació d'un estat, anem a dir-ho així, jihadista a l'actual Mali es constituirà una amenaça geopolítica molt gran per la resta de països de la zona, pel Txad, per Níger, per Mauritània, per Senegal, etc. I que, a més, lògicament és una guerra que està causant desplaçaments de població i un nombre molt elevat de víctimes. Això s'hi ha afegit, és curiós, no?, que en aquests moments gran part de l'eficàcia que estan tenint les tropes dels jihadistes, sigui de l'Al-Qaeda, perquè és que són tropes, per una banda, d'Al-Qaeda i d'altra banda d'Estat Islàmic, que també, lògicament, perfectament barallades entre ells, no? Clar. Concretament, les tropes d'Al-Qaeda s'han reforçat en què la seva direcció militar és gent procedent del Polisario, és a dir, gent amb una gran experiència militar d'anys de lluita contra el Marroc i que han fet el pas de deixar el Polisario per incorporar-se a Al-Qaeda islàmica. I bé, la situació és realment complexa des d'un punt de vista geopolític. Militarment parlant, com dic, realment en aquests moments els jihadistes tenen totes les probabilitats de guanyar aquesta guerra i de guanyar-la d'una manera, no diré pacífica, perquè pacífica voldria dir sense víctimes, i aquest conflicte ha fet ja milers de víctimes, en pot fer moltes més, però sobretot, ja dic, el que resulta sorprenent és la manca d'atenció que hi ha des de la Unió Europea i inclús des dels Estats Units, que sempre estan pendents de tot, teòricament. I en aquests moments aquest conflicte és un conflicte que realment amenaça amb tota seguretat l'estabilitat de Mali, amenaçarà, com dic, a tots els països del voltant, perquè tot això s'estendrà a Burkina Faso, s'estendrà a Txad, s'estendrà a Mauritània, s'estendrà potser a Senegal, es pot estendre també a Nigèria, i realment és un conflicte d'una envergadura política molt gran que, insisteixo, no se'n em deixa parla. sorprès. I no se'n parla. Que apenas se'n parli. Jo he estat repassant una mica. Sí que va haver-hi fa poc un article bastant interessant al Periódico de Catalunya, cal agrair-ho, un article que es titulava «Què està passando en Mali?». Ja és interessant que el Periódico de Catalunya se n'ocupés, que alguns diaris, diguem-ne, digitals importants, com pot ser el Salto Diario, també n'han fet algunes referències, però si tu busques referències sobre el que està passant a Mali, els grans mitjans en paper, País, Vanguardia, etc., cero pelotero. I si busques referències els en audiovisuals, ben poca cosa trobaràs. Sí que trobes bastanta cosa en mitjans de comunicació francesos, evidentment, perquè són països que en un moment determinat van ser de la seva àrea d'influència, però, en fi, conflictes oblidats, però és que a vegades els conflictes oblidats poden ser d'una extraordinària importància i d'un gran perill pels interessos occidentals. Perquè, si fos allò que dius, una revolució social, com el cop d'estat que hi ha hagut a Burkina Faso, que és un cop d'estat anticolonial, antimilitarista, etc. Bé, és una altra cosa, que te la pots mirar amb uns ulls
de comprensió i inclús amb uns ulls de solidaritat. Però el que està passant a Mali en aquests moments, des del punt de vista, diguem-ne, d'una eventual victòria jihadista, no té res de progressista, no té res d'interessant, amenaça a les dones de Mali, perquè, lògicament, les normes que s'estan posant per part del futur règim jihadista són similars a les d'Afganistan i, en conseqüència, doncs, la veritat, trobar-nos en un Afganistan al centre d'Àfrica i no massa lluny d'Europa, doncs no és particularment una bona notícia. No. Conflictes oblidats, però conflictes sobre els que cal fer memòria i cal recordar la seva importància. I continuarem els següents 55 programes per parlar en cada un dels programes sobre algun dels conflictes oblidats dels quals parlaves. Evidentment, i a vegades la gent se sorprendrà. Segurament la setmana que ve parlaré del conflicte de Papua Nova Guinea. I la gent dirà, què? Exacte. Però a Papua Nova Guinea hi ha en aquests moments una guerra oberta i un munt de víctimes també per una causa com és una causa d'independència nacional i una causa pel dret a l'autodeterminació. En parlarem.